Una vintena d'empreses i autònoms de diferents sectors de les illes viatgen cap a l'Índia per donar suport a la tasca que desenvolupa a Anantapur la Fundació Vicent Ferrer. L'Aliança Empresarial contra la Pobresa Extrema, convocada per la CAEP, va formar part del procés de transformació d'una de les zones més necessitades del sud del país. Amb aquest viatge, les diferents firmes coneixeran de primera mà els diferents programes amb els quals poden col·laborar, ja sigui en l'àmbit sanitari, de l'educació o de la dona.